Hola, em dic Xavier Serrano. Sóc locutor, actor de doblatge i unes quantes coses més. Al Tocats de Lletra d'aquest any m'ha encarregat dir uns quants poemes que parlin de ciutats. En Jordi Estrada és la persona que s'ha encarregat de fer la selecció d'aquests poemes. En aquesta ocasió, en aquest espectacle, que el farem el dia 13 d'octubre a la plana de l'Hom de Manresa, estaré acompanyat pel músic Jordi Busquets. És un reconegudíssim guitarrista, però que en aquesta ocasió no tocarà la guitarra. El que farà és crear ambients sonors, ambients a partir de gravacions, que acompanyin aquests poemes. Serà interessantíssim i molt original. Els poemes són de Ted Hughes, Carl Sandburg, Theodore Storm, Walt Whitman, Federico García Lorca, Àngels Gregori, Yehuda Amihai, Constantinos Kavafis, Ossip Mendelstam, William Blake, David Jou, Vicent Andrés Estellés, Charles Bukowski, Joan Margarit i també d'Humberto Saba, com és el cas d'aquest poema que us dic a continuació que es diu Trieste. Fa així. He travessat tota la ciutat. He pujat una costa, populosa primer, després deserta, tancada per un mur, un racó on sol m'assec. I em sembla que en aquest lloc s'acaba la ciutat. Trieste té una gràcia escarpa. Si voleu, és com un xicotot aspre i voraç, amb els ulls blaus i les mans massa grosses per regalar una flor. Com un amor amb gelosia. Des d'aquí cada església, d'aquí cada carrer descobreixo si mena a la tapeïda platja o bé al turó on, sobre el cim pedregós, una casa s'aferra, la darrera. Circula entorn de cada cosa un aire estrany, un aire tempestuós, l'aire natal. És la meva ciutat, i arreu és viva, i té el racó que escau aquesta meva vida, consirosa i esquiva.